La principal batalla que està lliurant el govern municipal és contra la crisi econòmica i l'atur, una batalla que està donant fruit, ja que l'any passat es va aconseguir frenar les desigualtats a la ciutat. Així ho ha afirmat el primer tinent d'alcalde, Joaquim Forn, durant el ple extraordinari que, a petició del PSC, ha analitzat de forma monogràfica la cohesió social als barris. Si avui és possible anar avançant en la reducció de les desigualtats socials, és perquè darrere de tot això hi ha un projecte de govern sòlid i que ja està invertint en serveis socials més del que s'havia fet mai. Concretament, ha explicat Forn, si el 2007 les rendes baixes representaven un 22% de la ciutadania, el 2011 havien pujat al 39% i el 2012, avançat Forn, les desigualtats es van reduir per primer cop des de l'inici de la crisi. Amb tot, l'oposició ha coincidit que calen més recursos per seguir lluitant contra les desigualtats socials. El que està clar avui és que el sistema de serveis socials que està pensat i estava dissenyat amb una societat que creixia, que tendia a la cohesió progressiva, avui no pot donar resposta, és incapaç de donar resposta a les necessitats que té. Cal una altra manera d'actuar. Mirin, les seves polítiques, alcalde, classistes, d'esquenes als barris, les que posen la ciutat en venda, lluny de combatre, amplien les desigualtats. Per què vostè fa un esment únicament a 29 dels 73 barris i la resta de barris no tenen necessitats? Per què no inclou Sant Martí, la Bordeta o Hostafrancs, que són aquests barris de la zona alta? El que crec que hauríem de fer, perquè seria de responsabilitat i la gent ens ho agrairia, és buscar un denominador comú prou ampli com perquè aquesta ciutat reemprengui un ritme de fortalesa i surti de la crisi amb força. El govern ha rebutjat la proposta del PSC perquè diu ja s'estan fent polítiques efectives als barris per fer front a la crisi. Així, la iniciativa del PSC ha estat desestimada amb els vots en contra de CiU i el Partit Popular, l'abstenció d'Unitat per Barcelona i el vot favorable dels socialistes i d'Iniciativa.